Es pot ser mal educat i ben educat en tots els idiomes del món. La bona educació no depèn de la llengua que parles, sinó de què dius i de com ho dius. De manera que, per a ser ben educats, no cal que canviem de llengua, ho podem ser mentre continuem parlant en la nostra. I si penseu que això no sempre és fàcil, o fins i tot que algunes vegades és molt difícil, tinc una proposta. Mirem com ho fan els nostres conciutadans castellanoparlants. Fixem-nos en quan parlen el seu idioma i quan canvien a un altre. En quines situacions parlen en castellà i en quines no ho fan. Amb qui sí i amb qui no. I ningú no dubta que en totes aquestes condicions en què continuen parlant en la seva llengua no estan cometent cap falta d'educació, veritat? Només cal que fem com ells, amb la mateixa naturalitat, amb la mateixa comoditat i amb la mateixa seguretat que ens entendran. Perquè qualsevol persona que siga competent en castellà està plenament capacitada per entendre'ns. I si no ho està, ja ens ho farà saber, segurament amb educació. I és només aleshores, si és que ens ha dit que no ens entén, que podrem considerar si volem ser educats en un altre idioma o preferim continuar sent educats en el nostre.